Continuament prop de tu i ens anem fins a Sumacàrcer. I és que l'Ajuntament ha presentat una iniciativa per la qual la gent de Sumacàrcer estalviarà en la seva factura de la llum. Nosaltres hem volgut conèixer com és aquest pla estratègic que presenta l'Ajuntament que aposta per les energies renovables i sobretot per aquest estalvi en la factura de la llum, que a dia d'avui, com està el preu de la llum, pues de segur que és una proposta ben rebuda per tota la població de Sumacàrcer. David Pons, alcalde de Sumacàrcer, bon dia, què tal, com estàs? Molt bon dia, molt bé, i vosaltres? Gràcies per acompanyar-nos. En pro de tu, a veure si me podem pujar una miqueta al teu so perquè t'escolte millor. Parlem de Sumacàrcer i és que l'Ajuntament ha presentat una iniciativa que comportarà un estalvi en la factura de la llum de la ciutadania, entre d'altres coses. Anem per parts, anem a organitzar i anem a començar com sortix esta iniciativa. La iniciativa sorgeix perquè des de l'Ajuntament sempre hem pensat i en diverses accions polítiques que portem a terme des de ja fa diversos anys, creguem molt en aquesta transició ecològica i ja hem portat a terme moltes accions en la població, com bé sigui el tractament de residus, també altres polítiques com és l'estalvi energètic a través de la instal·lació de luminària LED en tota la població, el que és l'enllumenat públic. I volíem tirar un pas endavant al respecte d'aquesta transició ecològica, sobretot en un moment on veiem que el rebut de la llum està molt elevat, les economies familiars cada vegada es veuen més perjudicades per aquesta situació i pensàvem que també amb l'esperança de poder arribar a rebre algun dels fons europeus, des Next Generation, poder implantar una transició ecològica a la població que comportarà al final amb l'objectiu final marcat d'un estalvi energètic, per tant, un estalvi econòmic i també un estalvi ecològic en quant a contaminació. I això és el veritat motiu que ens ha mogut a emprendre aquesta iniciativa. Un projecte que se sosté en tres eixos principals, les mesures per a reduir aquest consum elèctric, l'elaboració de l'informe potencial fotovoltaic de Sumacàrcer i això era, evidentment, l'estalvi econòmic i mediambiental, no? Exacte. Al fi i al cap, el que es tracta és de saber quina és la nostra situació inicial i veure fins on podem aplegar. I per això necessitem una sèrie d'informacions prèvies, perquè l'objectiu final serà o bé la creació de comunitats energètiques locals, que ara tan de moda estan, o buscar altres tipus de solucions que siguin possibles. I per això el primer que anem a fer és fer un estudi inicial en els edificis públics de quin estalvi energètic podem aconseguir. Per a després també posar en marxa un estudi de quin és el potencial energètic en quant a Sumacàrcer al complet, estudiar totes les teulades públiques que hi ha i també d'edificis privats, de vivendes, per a poder calcular quin podria ser l'estalvi energètic, quins costos podria suposar per als veïns, quins estalvis a la llarga podria provocar i també quins estalvis en quant a energia i també ecològics poder suportar. De vegades jo suposo que, i a més en pobles, no? Com Sumacàrcer, un poble no excessivament gran, estem com a molt acostumats, no? Al de sempre. No? Pensem que no hi ha alternatives, pensem que sempre serà així, que pues, estem pagant la nostra factura de la llum com cada any, mes a mes, sense canvis, i això no és veritat. Estàs demostrant, David, que el poble pot tindre una visió diferent que també pot aportar al medi ambient i que també se pot estalviar, no? Fent un bon ús. Sí, al cap i a la fi el tamany no importa. Tots hem d'aportar el nostre xicotet de granet d'arena per aconseguir aquests objectius de desenvolupament sostenible que la ONU va marcar per a l'any 2030. I sobretot també hi ha que tenir en compte una cosa, els polítics estem així per a intentar canviar les coses a millor, per a gestionar el dia a dia no fem falta realment.
I aleshores és important prendre aquestes iniciatives que al cap i al fi també han sorgit de la pròpia ciutadania, que ens fan aplegar les seues inquietuds o les seues propostes. I nosaltres la nostra feina és tirar endavant aquestes propostes i veure fins on podem arribar. És veritat que Sumacàrcer és un poble de 1.000 habitants i que necessitem suport, sobretot tècnic, per això ens hem encomanat a una empresa que ens ajudarà a posar en marxa aquest pla. Necessitem aquest suport tècnic que ens ajudi a portar això endavant, perquè sense això nosaltres no tinguem mitjans ni econòmics ni humans, econòmics sí, perdó, ni humans ni tècnics, volia dir, per a poder posar en marxa aquestes iniciatives. Però ja et dic, el tamany no es deu d'assustar, nosaltres també, des de Sumacàrcer, volem aportar el nostre granet d'arena per a salvar aquest planeta, que només en tenim un i, per tant, l'hem de cuidar per als nostres, els nostres veïns Correcte. Futurs. Quina és la data prevista d'inici d'aquest projecte, de començar a fer els càlculs i de començar a construir, no, aquest nou Sumacàrcer? Hem iniciat ja mateix estem ja ens hem ficat en contacte i esperem que en uns mesos poder tindre els primers informes i posar en marxa ja les iniciatives que des d'allí sorgisquen i que prompte pues, puguem tindre aquest projecte fet una realitat i que tots es puguem beneficiar d'ell. Però des de ja mateix estem en marxa. Hem esperat aquests dies de festa, però ja es farem en marxa a treballar en ell i ja t'ho dic. Tan pronte siga, publicarem els resultats i esperarem en marxa les accions que d'allí se determinen. Perfecte. David, moltíssimes gràcies per contar-nos en prou de tot el que està passant a Sumacàrcer, sobretot tot el que va passar a partir d'avui en les pròximes setmanes. Moltíssimes gràcies, bon dia. Bon dia a vosaltres per interessar-vos. Gràcies. Nosaltres ens anem a publicitat, però clar que sí, tornem de seguida. Fins ara.